El cafè cultural i gastronòmic del poble, el Tarambana, ja té 6 anys. 6 anys que l'han anat convertint en el que és ara, un espai cultural que ofereix servei de bar i que és capaç de convertir-se durant tota la setmana en el melic del poble. És el punt de trobada i de conversa de molts i dissabte a la nit es va aprofitar per recordar-ho i per lliurar els Premis Tarambana de l'any. Un reconeixement als col·lectius que han ajudat a tirar endavant el Tarambana al llarg d'aquest any. En l'edició d'enguany, l'entitat premiada per la seva trajectòria van ser els Gegants de Cardedeu. Pel que fa al Premi Tarambana de l'any per la millor iniciativa social, se'l van dur a Biosfera, el nou projecte de Jordi Bonet i Gemma Velasco. Amb aquests 6 anys a l'esquena, el Tarambana té clar que encara li queden moltes ganes de seguir endavant per molts entrebancs que els puguin arribar a posar. I que la gent que ens vol fer tancar, que s'haurà de pensar dues vegades, perquè no tancarà el local de l'Aleix i l'Andreu, sinó que tancarà un local de tot el poble. Gràcies. Ara